Avui visitem 3 pobles molt diferents, però units pel mateix fil invisible: l'aigua, el paisatge i una història que encara es respira a cada carrer. Jo estic en una propietat privada. Ara no sabem si entrar o no entrar. Dream to travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. És molt gravat, és molt maco. Ens hem aturat a Val-le-Fort, ja crec que ho he dit bé, perquè hem vist una entrada una miqueta maca així medieval i tal, i un pàrquing prou ample, o sigui que anem a veure-ho, a veure si realment val la pena. Xavier volia que gravés això. Vale. Un lavabo que està fermer, amb clau, que està ocupat, no sé. I aquí darrere hi ha els urinaris. Molt maco. Molt maco, sí, però a Catalunya no n'hi ha. I aquí cada poble, Vols que es vegi lo macos que són. a cada poble trobes lavabos Marina. públics. Val-le-Fort és un d'aquells pobles que no criden l'atenció a primera vista, però que es deixen descobrir a poc. Va néixer com a vila fortificada per controlar el territori i els antics camins de pas. Encara avui conserva clarament la seva estructura defensiva, amb restes de muralles, carrers estrets i cases de pedra. L'església de Sant Etienne, que diria que és Sant Esteve, a veure si tenim sort i està oberta. Diria que no. Se ferme que hi ha una altra porta, que ens han dit que podem entrar per un altre lloc. Anem a veure-ho. I mireu que boniques les senyalitzacions. Jo crec que està bastant reconstruïda. Ara veurem. L'església de Sant Etienne és senzilla i discreta, com el mateix poble. D'origen medieval, ha estat transformada amb el pas dels segles, mantenint un caràcter auster i funcional. Avui, Val-le-Fort és un poble tranquil, gairebé immòbil, on el temps sembla haver-se aturat. Un lloc per passejar sense pressa, abans de continuar ruta. Aquesta és l'antiga Torre del Rellotge, que a partir del 1920 es va dir Torre de Fuenabregol. El rellotge de la torre és del segle XVIII
i encara funciona. I és un dels accessos a la part emmurallada de la vila. I aquí teniu la zona de restaurants, bistròs, etc. Estem a Puigxabón, que segurament no es pronuncia així. Un poble circular amb més de 1.000 anys d'història. Dubto que puguem veure la forma circular des de terra. Intentaré buscar alguna foto o alguna vista de dron per penjar-lo a continuació. Si hi ha sort, el veureu. L'església està tancada. L'Ajuntament i la Post, i anem a investigar per aquí. De moment, la veritat, no pinta gaire bonic. A veure si m'equivoco. En aquesta zona de l'Ego hi ha pobles que van néixer amb una forma molt concreta, els pobles circulars. Cases disposades al voltant d'un nucli central, sovint una església o un castell, pensats per protegir-se i aprofitar millor l'espai. Sobre el paper, Puigxabón n'és un, però un cop aquí costa veure-ho. A diferència d'altres pobles, aquí no hi ha indicacions ni recorreguts marcats. El traçat original queda mig amagat entre reformes, desnivells i carrers que no sempre revelen la seva lògica. Aquest és el carrer de la Muralla, que sí, aquí sí que s'observa una miqueta allò, la circularitat. Anem per aquella pujada, a veure. No ens està agradant gaire, la veritat. Potser cal mirar-lo amb uns altres ulls o acceptar que no tots els pobles expliquen la seva història de manera evident. Puigxabó té orígens medievals i va créixer lligat a l'agricultura i a la vida rural de l'interior. Però jo crec que es pujava per allà. Sembla que estem a dins del castell. Ara aquí una porta. No, és un contrafort. Com molts pobles petits, ha anat adaptant-se als segles, perdent part de la seva forma original, però conservant l'esperit. Oh, quina olor de figuera.
Estem intentant arribar a la Torre del Rellotge. Hem fet tota la volta a la muralla, ens hem ficat per tots els passadissos que hem vist. No hi ha ni una sola senyalització, però crec que ara anem bé. Doncs no anem bé. Hem tornat a sortir a la plaça de la Figuera, que li he posat jo el nom. Deu ser aquest edifici, però és privat, no podem accedir més a prop. Perquè fa por ficar-s'hi. No sé privat, hi ha una bústia. Aquí sortim on hi havia l'obra aquella. Ah, no. Potser Puigdemont no es deixa llegir com un llibre obert, però també això forma part del viatge. Som-hi, autoritats. Estem a Amiens i tinc aquí el xef fent el dinar. Hem trobat lloc. He trobat lloc en un pàrquing municipal, que he fet des de cotxes, però hem pogut aparcar a l'ombra. Potser aquí una mica fa sol, però ens donarà temps de dinar, descansar i anar a fer un vol pel poble. Té una badia i alguna coseta més. Si continueu, ho veureu. I avui tenim amanida, com cada dia, amb tomàquets de Sant Gent de no sé on, anxoves i margallons a l'escala. Patata d'aquesta... Margallons a l'escala? No. Patates d'aquestes que ja estan bullides i ous i un parell d'hamburgueses que s'estan fent, comprades aquí. A veure què tal estan. Estem a Amiens, el nucli antic. Té tot com un aire decadent. En Sergi no li agrada gaire, de moment. I anem a veure si trobem la torberia oberta. La teva samarreta fa joc amb la... Arribem a Amiens amb força expectatives. Havíem llegit que aquí hi havia una abadia i això gairebé sempre dona caràcter a un poble. El nucli antic, però, ens rep amb una sensació estranya. Carrers bonics, cases amb història, però també una certa decadència, com si el poble hagués quedat a mig camí entre el que va ser i el que vol ser. És tot raro, aquest poble. És com un laberint. L'església de Sant Salvador. Ferme. T'han costat? €1,5. Gratis. Hem arribat a l'antiga abadia i, evidentment, estan fent obres de restauració d'algun tipus i no es pot entrar. Jo crec que el que he vist deuen fer
visites guiades a alguna zona en concret. El primer edifici de l'abadia es va construir al segle VIII, però va ser destruït totalment al segle, si no m'equivoco, el segle XVII. Des de llavors ha sigut un edifici eclesiàstic, menys una temporada que va ser també una presó. En Xavier està a la porta dels jardins. Anem a fer una mica de mal, a veure si podem entrar. Està obert de 10 a 7. Perfecte. Parijat. Jo tinc un grup de privada. Ara no sabem si entrar o no entrar. Allà hi ha molt. Anian va ser un lloc important a l'edat mitjana. L'abadia de Gelon, fundada al segle VIII, va marcar durant segles la vida del poble i de tota la vall. Avui, l'abadia es troba en procés de restauració i només podem accedir als jardins. Passejant-hi intentem imaginar com devia ser aquest espai en el seu moment d'esplendor, quan monjos, pelegrins i viatgers donaven vida a aquests murs. Un ficus gegant. Rectifico, no és un ficus, evidentment, és una magnòlia gegantina. De fet, està etiquetada com a arbre remarcable. Aquí tenen molta feina, molta. Dream to travel, dreaming again. Quan el terra es torna vermell, saps que alguna cosa diferent t'espera. Per un moment, dubtem d'on som. Podria ser el Far West o fins i tot un altre planeta. Us esperem al pròxim vídeo.